Han arribat les plogudes avui de matí a les illes, avui de matí a Mallorca, ahir cap vespre va començar a ploure una mica a Eivissa i a Formentera. I ha plogut també un poquet avui de matí a Menorca, cel que ha ratllat, que hem pogut veure avui arreu de les illes. Bon dia. Una situació meteorològica avui marcada per aquesta variabilitat, per les ruixades, que en alguns punts han estat intenses. Hem pogut veure aquest cel espectacular en alguns punts, amb uns nívols. Ara els veurem, que han estat molt i molt fotogènics. Una situació meteorològica d'inestabilitat a causa d'una pertorbació que va arribar ahir a l'arxipèlag, però que a poc ja s'ha allunyat de les illes. En aquest cas, una situació encara avui cap vespre de lleugera inestabilitat a Menorca. Com sempre, començàvem amb les fotografies. Amb aquestes imatges tan espectaculars, ahir a Ses Salines encara veiem cel pràcticament estirat. Mà molt tranquil·la, també a la zona sud de Menorca, cel blau, mà com una bassa d'oli. A Fornells ja comencen a seguir els camps amb aquests nívols que ja començaven a créixer avui. Espectacular aquest cumulonimbus que es podia observar des de molts punts de Mallorca i que se situava just al ponent d'aquesta illa. Una situació de ruixades que deixava poqueta precipitació, molt irregular. Ara veurem les quantitats, però espectacular i molt fotogènics. També s'han pogut veure bastants arcs de Sant Martí, en aquest cas des de Santa Margarida, també des de la Universitat, a Palma, cel ben carregat, ben grisos. També a la zona de Llubí podíem observar aquesta situació, cortina de precipitació des de la zona d'Ucalvari, a Pollença, i també l'altra part, aquesta mà que ha començat a alterar-se avui de matí, per exemple, a Banyalbufar, també des de la platja de Palma, a causa d'aquest vent de component oest que ha arribat a 50 km per hora. De moment, per tant, unes precipitacions que han estat irregulars, en alguns punts intenses, però aquestes ruixades han estat molt curtes. Les d'ahir, per exemple, van deixar tan sols un litre per metre quadrat a Sant Mateu o un litre de Sant Antoni. A Mallorca, avui de matí, tenien precipitacions les més importants, per exemple, a la zona de Sant Torrella, amb 11 litres, 3 de Palma, 5 Esporles. També una ruixada intensa ha deixat fins a 8 litres per metre quadrat a Artà o 6 a Sa Pobla, 5 litres per metre quadrat a Vilafranca. I a Menorca, de moment, només han afectat aquestes plogudes a la banda de Ponent. Ciutadella en 2 litres, o també Cala Morell, s'han registrat fins a 2 litres per metre quadrat. En aquesta hora ha baixat la temperatura. Per exemple, a la zona del Port d'Alcúdia ahir teníem 25 graus, ara només en tenim 20. Per tant, refrescada general arreu de les illes, entre 2 i 5 graus manco que ahir, però les mínimes han estat més altes. Teníem cel ennivolat, també hi feia vent, i per tant, unes temperatures mínimes, per exemple, que baixaven a la Sabina fins a 16 graus, també a Banyalbufar, Ciutadella 15 de mínima, Sant Joan de Labritja també 15, per tant, unes temperatures molt i molt suaus de matinada. Això sí, aquesta propera matinada han de tornar a baixar. Veiem com ho tenim ara mateix en directe. Anem ara a Menorca, és on tenim cel més ennivolat. Ara mateix a Ciutadella, cel gris, 18 graus, vent de ponent. De Ciutadella cap a Mó també tenim aquesta mateixa situació de cel encara que ha ratllat, amb 18 graus també de temperatura i vent que bufa de component oest. Més sol ara mateix a Mallorca, anant cap al Puig de Randa, veiem variabilitat mirant cap a la zona d'Oplà de Mallorca, però en conjunt més clarianes ara mateix, una situació ja més tranquil·la, i a dalt del Puig de Randa, 15 graus de temperatura i també vent de component oest. D'aquesta imatge del Puig de Randa cap a Palma, més clarianes, amb una temperatura ara de 20 graus, també vent de component oest amb un 43% d'humitat. I a Eivissa i a Formentera, avui de matí ja no hi ha plogut, sí que teníem plogudes, sobretot afectaven ahir la zona d'Eivissa. De moment tampoc no hi ha plogut a Formentera, càmera situada al mirador de la Mola, amb una temperatura ara de 22 graus i cel completament estirat. I d'aquesta imatge de la Mola de Formentera anant cap a la zona interior d'Eivissa, en aquest cas Sant Rafel, cel ben blau, temperatura de 21 graus, vent que bufa de llebeig. Per tant, ja ho veiem, tranquil·litat a Eivissa i a Formentera, també a la banda de Migjorn de Mallorca, però encara aquests nívols que encara podran deixar qualque precipitació a Menorca i nord de Mallorca. Les imatges del satèl·lit Meteosat ens mostren la pertorbació que encara se troba situada just a la banda nord de Mallorca, Menorca, que encara podran tenir en aquest indret precipitació, cel més ennivolat, en canvi a Eivissa i a Formentera ja ho veiem, cel pràcticament destapat. De fet, és més tranquil·litat ja a partir de demà, tot i que tindrem entrada de vent de component nord a l'arxipèlag. Això farà que tinguem encara humitat, sobretot al nord de les illes, Menorca i Mallorca, i per tant encara no acaba de fer net. En tot això,
Per avui cap vespre tindrem una situació marcada per cel mig anivolat, tant a Menorca com també a la zona nord de Mallorca. En aquests dos indrets encara pot fer qualque gota, en canvi a Eivissa, Formentera, avui cap vespre ja molta tranquil·litat, qualque petit nivol, però no ha de passar d'aquí. Vent d'encara de llebeig que bufarà moderat, igual que també a la zona sud i ponent de Mallorca. Llebeig i una situació marítima en aquests sectors un poc més complicada amb àrees de forta embró. Més estones de sol a la zona de ponent de Mallorca i també migjorn. La temperatura notablement més baixa, es nota una baixada a la zona de l'arxipèlag entre 5 i 3 graus. Una situació per demà que encara ha d'estar de temperatures que se mantenen a la banda baixa del termòmetre. A la zona d'Eivissa i de Formentera, demà molta tranquil·litat, gaudirem de cel pràcticament estirat, ja ve més fluix i temperatures mínimes bastant més baixes que les d'avui. A Mallorca i a Menorca canvia un poquet la situació. Tindrem més nivols, sobretot a la zona nord-est de Mallorca. A Menorca, aquests nivols fins i tot podran deixar qualque gota o qualque petita ruixada demà. La temperatura mínima baixarà, les màximes se mantenen sense canvis. A la zona ponent de Mallorca i migjorn, una situació també bastant tranquil·la, amb moltes estones de sol i entrada de la tramuntana. Sobretot la notarem a Menorca i també a la zona nord de Mallorca. En aquests sectors la situació de la mar serà un poquet complicada, amb àrees de maregassa, amb ones entre 3 i 4 metres, sobretot a primeres hores. De fet, la situació serà complicada demà a tota la Mediterrània Occidental, amb aquesta entrada de vent de component nord, amb cops de força 6 en aquest sector. De fet, les zones del quadrant de Menorca podran arribar a superar fins i tot 4 metres i mig, 5. A la resta de les illes, més tranquil·litat, àrees de forta maró, a la zona d'Eivissa i de Formentera. De fet, durant tota aquesta setmana la situació ja serà més tranquil·la, a més la temperatura se tornarà a recuperar. Començarà a pujar un poquet dimecres, amb cel mig ennivolat. Tindrem més estones de sol a partir de dijous i divendres. Dijous i divendres també puja la temperatura, cel marcat per nivells prims i alts, amb la possibilitat de bancs de boira. De moment, però, una situació encara de nivells, a Menorca, nord de Mallorca, encara en aquests sectors amb qualque precipitació, a partir, però, de dimecres, torna a pujar la temperatura i de bon de veres. Res més. Bon dia.